Moltes gràcies per haver vingut amb aquest temps que tenim, amb aquesta calor en augment. La veritat és que ens fa molta il·lusió fer aquesta xerrada amb la Mercè Valdarrey, que és docent besneboda del José Luis Rey Vila Sim i experta en la seva obra i activista també en l'obra de Sim. Ara hi entrarem. El motiu de fer aquesta xerrada al voltant d'una intervenció més que una exposició hem de tenir en compte que l'espai que hem dedicat a Sim és la sala 68 de les sales d'art modern amb 41 dibuixos d'un centenar, s'han adquirit molt més, però d'un centenar que estan aquí al museu, dibuixos del moment de la Guerra Civil Espanyola, i de fet el que hem volgut és mostrar una adquisició, és mostrar la dinàmica normal del museu de treball, quina és? Doncs és intentar nodrir al màxim les col·leccions de cara al futur. Ara mateix estem treballant amb el que és el nou museu, l'ampliació del museu, i les sales de guerra civil seran molt importants. De fet, ja tenim 5 sales. Històricament el MNAC, com saben, és un museu evidentment de l'art romànic, per descomptat, gòtic, el medieval, el modernisme, renaixement i barroc també, però des de fa uns anys l'aposta sobre les sales de guerra civil és molt important perquè tenim un contingent molt important d'obres. I la nostra obligació és augmentar aquest nombre d'obres i en aquest cas Sim és un artista que no estava representat a les nostres col·leccions i part de la nostra obligació és també intentar tenir-lo ben representat. En aquest cas és una sala on s'ha fet una tria de dibuixos molt concreta, on va participar la Mercè, ara en parlarem. Es va adquirir a través del Pla Nacional la línia de còmic de la Generalitat de Catalunya. La Generalitat té una línia d'adquisicions de postguerra, però també de còmic, i en aquest cas van tenir la deferència de dipositar-los aquí al museu i ara els podem mostrar. He de dir també que enguany hi ha hagut una aposta important per les exposicions de guerra. En tenim una aquí a la vora que es titula Recuperado del enemigo, que està dedicat als dipòsits franquistes de l'SDPAN, del Servicio de Defensa del Patrimonio Nacional, i també tenim aquest espai dedicat a Sim. Es dona la circumstància que, com sabeu, avui és 18 de juny, no? En un mes just es compliran 90 anys de l'inici de la Guerra Civil Espanyola. Per tant, estem en un any, diguéssim, d'efemèride. Després en parlarem també, no només del 18 de juliol, sinó també del 19 de juliol, que és una data molt important pel que és la carrera artística de Sim i la seva popularitat. He de dir que pel que fa a les col·leccions de guerra, l'any passat es va adquirir una col·lecció molt important, part adquisició, part donació, d'Helios Gómez, l'artista soldat Helios Gómez, a càrrec del seu fill Gabriel Gómez, que aprofito aquest acte per tenir un record per ahir perquè va morir molt poc després d'aquesta donació. Helios Gómez, artista, soldat, gitano, autor de la capella gitana de la presó model de Barcelona. Ara mateix a les sales d'art modern es poden veure també obres d'Helios Gómez donades pel seu fill. Per exemple, una de les obres que va donar és una fantàstica tinta d'una sèrie que es diu Els horrors de la guerra, on es veu l'interior del metro de Barcelona amb unes famílies que estan refugiant, o, per exemple, un dels pocs dibuixos que hi ha en les col·leccions, diria catalanes i espanyoles, sobre la desbandà. La desbandà, tots els que coneguin la Guerra Civil Espanyola, aquest episodi dramàtic de l'atac per mar i per aire sobre la població civil de Màlaga en retirada per la carretera que anava de Màlaga a Almeria. Això per recordar una mica el context de les obres de guerra. Llavors, ara és una conversa completament informal, Mercè. Tu has treballat a fons, molt a fons, has publicat un llibre precisament sobre la figura de Sim, resultat també d'un treball final de màster, un màster de construcció i representació d'identitats culturals focalitzat en la figura de Sim, però prèviament en aquest aspecte més professional i més activista hi ha la vinculació personal, gairebé telúrica. Podries explicar una mica la teva vinculació amb Sim i l'inici d'aquesta
passió, devoció i recuperació, perquè he de dir que la Mercè ens ha ajudat a que aquestes obres puguin arribar a les col·leccions nacionals, en aquest cas al MANAC. Doncs sí, jo vaig començar a fer aquest màster a la universitat, a Construcció i Representació d'Identitats Culturals, i en una de les assignatures tractava sobre la guerra. Llavors, vaig parlar amb la professora de l'assignatura i li vaig comentar que m'havia recordat el meu besoncle, que havia sigut part activa de la Guerra Civil, amb els seus dibuixos, les estampes de la Revolució de julio de 1936. Llavors em va demanar la professora que li enviés unes imatges, li vaig enviar, em va dir que per suposat que li havia agradat moltíssim, que es veia que era un mestre de la pintura. A tot això van passar gairebé 2 anys, fins que ja gairebé jo estava acabant el màster i em tocava fer el treball final. I no sabia de què fer-lo. Llavors, per una sèrie d'errors burocràtics que van haver al màster, em vaig haver de posar en contacte un altre cop amb la professora d'aquesta assignatura, perquè constava com que jo no l'havia cursat. Aquestes coses que passen, no? Que després veus que les casualitats no existeixen. Llavors, vaig parlar amb ella i em va preguntar, em va dir que no, que per suposat aquest error el podíem arreglar, que no hi hauria problema, i se'm va recordar del meu besoncle i dels dibuixos que li havia enviat, no? I em va preguntar, ja saps de què faràs el treball de final de màster? Dic, la veritat és que vaig molt perduda, no tinc un tema clar, no? I em va dir, doncs per què no el fas sobre el teu besoncle? I aquí va començar la investigació sobre ell, sobre la seva vida, sobre la seva obra, i al fer la recerca, això, vaig començar a descobrir que era tot un artista i un personatge històric increïble, i que això a la meva família ni tan sols se sabia. O sigui, aquest va ser el començament de la meva relació amb el José Luis Rey Vila i la meva recerca que segueix a hores d'ara encara, perquè és fascinant. Molt bé. I respecte a la teva vinculació amb aquests dibuixos que van arribar al museu a través teu indirectament, podries explicar una mica, perquè tu em vas explicar que la importància d'aquests dibuixos és que sembla que estan molt vinculats a la pròpia col·lecció de l'artista, i això té el seu valor també, o almenys és la teoria que tu defenses, no? Sí, sí, exacte. Quan ell va morir l'any 1983 a París, perquè ell es va exiliar ja des de l'any 1937, encara que ja ell feia viatges des de l'any 1927 aproximadament, que es va comprar un apartament allà, i ja feia viatges d'anades i vingudes de París a Espanya. A l'any 37, quan ja va marxar cap allà, i ja es va quedar fins a la data de la seva mort, l'any 83. Llavors, com explicava abans, era fins i tot una persona anònima a la família. Vull dir, es parlava d'ell com el pintor que vivia allà a París, que era un bohemi. Quan mor, no va anar ningú tampoc a París a recollir la seva obra ni res. Llavors, què va passar? Que tota aquesta obra que ell tenia va anar a parar a una casa de subhastes a París. I un senyor, a l'any 2005, un marxant d'art francès, que actualment està a Brussel·les, va anar a la casa de subhastes i va adquirir tota la col·lecció que s'havien emportat de casa seva, que era, clar, enorme. Entre aquestes obres estaven les obres de guerra que estan exposades avui en aquest museu. Llavors, l'any 2020, aproximadament, aquest senyor es posa en contacte amb mi perquè va veure que jo estava fent recerca, que havia fet també el treball de final de màster sobre ell, i em proposa la venda d'una part d'aquesta gran obra que ell havia comprat. Vaig anar a Brussel·les, vaig veure l'obra i la vaig comprar. I a partir d'aquí ja em vaig posar en contacte amb les institucions catalanes a veure com
com es podien exposar aquestes obres, i a més a Barcelona, que gran part d'elles van ser pintades aquí. Les estampes de la Revolució van ser pintades aquí a Barcelona. I finalment es va poder aconseguir i aquí estan al museu. Molt bé. Aquí, diguéssim, aquesta és la tasca activista. A vegades nosaltres els museus hem de contactar amb famílies d'artistes i en aquest cas tenim la sort que tu vas trobar i pel mateix preu que tu vas agafar ho va comprar l'administració i ara per sort està a les col·leccions nacionals. La importància de José Luis Rey Vila Sim, clar, és un artista que viu 83 anys, neix a Cadis el 1900, ell és d'origen gadità, acaba venint a Barcelona i mor a París el 83, o sigui, ell, diguéssim, ni neix ni mor a Barcelona, però ara aquí està molt ben representat. Tot i que viu 83 anys, com passen molts artistes, justament aquesta història que ha explicat, que la família gairebé no té molta memòria d'ell, que a més les seves obres queden al seu pis, que acaben en una subhasta, dissortadament això passa moltíssim, passa molt, no? Però a més també el que passa i que té un cert punt d'injustícia que un artista que treballa 83 anys, no 83, viu 83 anys i treballa moltes dècades, acaba sent conegut per unes obres molt concretes. En aquest cas, si és conegut o és popular o fins on ho és sobretot per la producció d'aquests anys de la Guerra Civil Espanyola i especialment d'una obra que ha comentat la Mercè, que és Estampes de la Revolució Espanyola 19 de julio, que després podem comentar perquè té una importància gran dintre del que és el context de la propaganda, de la dialèctica de propaganda i contrapropaganda de la Guerra Civil Espanyola, però que ja comentarem. Però el fet és que és conegut sobretot per aquest moment. I és molt interessant perquè aquí al museu tenim moltes obres d'artistes del moment de la guerra, alguns, com he dit, soldats artistes, com el Helios Gómez, que el 19 de juliol va agafar una arma i hi ha fotos d'ell dels Centelles a la Via Laietana amb un Winchester, a més, que era una arma antiga, però clar, el 19 de juliol, que hi ha la que es coneix, com sabeu, la contrarrevolució, que és que s'aixequen CNT, FAI, etc., diguéssim, contra els que s'havien aixecat contra els que s'havien aixecat al nord d'Àfrica, doncs clar, ens trobem, diguéssim, en una dialèctica molt bèstia a la ciutat, després ho comentarem, però molts d'aquests artistes, la guerra el que feia era o morien físicament, aquí tenim obres d'artistes que moren, d'altres que moren civilment, se'ls impedia exercir com a tal, això passa a totes les guerres, o gairebé totes, en aquest cas va passar molt, o directament reorienten la seva carrera. En aquest cas, José Luis Rey Vila va acabar marxant a París, a meitat de la guerra, cap al 37, després ho comentarem, però abans d'entrar pròpiament en aquesta producció en concret, que és la que protagonitza aquesta sala, m'hauria preguntat, Mercè, com era ell, perquè ella m'ha explicat aspectes de la seva personalitat que són molt moderns per a l'època, estem parlant dels anys 20-30, i que són una tipologia molt diferent del soldat artista. Helios Gómez, que fins i tot va disparar i va matar gent, el Pere Daura, que també va lluitar al front, per dir un altre artista. Com era Sim? Com era de personalitat? Doncs ell era pacifista davant tot, era una persona més que el seu somni era anar a viure al camp, era vegetarià. Jo tinc cartes del meu besavi on anomena, per exemple, un dinar familiar al Nadal que ell s'emporta el seu menjar, perquè no menja com els altres. Llavors, jo penso que és que el va marcar ja molt el fet que ell va anar a lluitar a la guerra de l'Anual al Marroc. Llavors ho va viure en primera persona i fins i tot allà va conèixer el que seria després el general Franco, sent militar, que a més ho anomena en una carta, que li ha de fer la salutació militar. Llavors jo crec que veure tota aquella barbaritat, tota aquella matança que va haver, jo crec, no sé, em fa l'efecte, que ell va decidir que ja no menjava més carn. Llavors això d'una banda, i d'una altra el seu aspecte físic, que ell va estudiar a Gibraltar en un col·legi irlandès, perquè el meu besavi va veure que ja era un nen
diguem-ne, amb un do especial per la pintura. Ja des que era petit es veu que ja dibuixava molt bé, no? I hi havia un col·legi a Gibraltar, els Christian Brothers, em sembla, que emfatitzaven el que era l'estudi de les arts, i per això el van portar allà. Llavors, clar, la seva educació va estudiar, evidentment, va estudiar tant espanyol com l'anglès, com a llengües, com a bilingüe, diguem. Llavors, el seu aspecte era una persona que anava molt ben vestida, que anava amb la seva corbata, era així ros, amb els ulls blaus, era una persona naturista, vegetarià. Clar, tot això, en aquells moments, en els anys 20-30, era una personalitat molt moderna. És interessant això que dius, perquè ens ha situat una persona que és pacifista, que sense voler, perquè dissortadament les guerres han anat... Estem en un país que hi ha hagut moltes guerres, i el món de l'art d'alguna manera se n'ha beneficiat en el sentit que han quedat, diguéssim, immortalitzades per artistes com el mateix Cim. Però fixem-nos com és un artista que té una trajectòria vital on la guerra o el conflicte bèl·lic, per a que ens entenguem, té una importància. Per exemple, comenta la situació al Marroc, que hi viu directament. Després, també, quan marxa a París, es troba amb els nazis a París, també, inclús hi ha alguns dibuixos. Per tant, diguéssim, el context del conflicte bèl·lic, diguéssim, està al voltant del Cim, tot i que aquí el que ens interessa sobretot és la vinculació amb el moment de la Guerra Civil Espanyola. Abans d'entrar pròpiament, fixem-nos amb l'altre vessant com a artista, perquè, clar, al marge del dibuix, diguéssim que aquí bàsicament parlarem d'unes obres molt situades amb l'espai, en el temps i en els fets. Els fets són Guerra Civil, l'espai és Barcelona i el temps és juliol del 36 fins maig del 37. O sigui, estem, diguéssim, fent un zoom exactament on... En canvi, la seva carrera artística, així per fer una pinzellada i ser una mica, diguéssim, fer un acte de justícia cap a un artista que és molt més que un artista, diguéssim, un cronista de guerra, ell va ser pintor, va ser cartellista, va ser dissenyador gràfic, va treballar per a empreses importants com Santa Eulàlia, que tots coneixem, els de Barcelona, la revista Ford, el Dique Flotante. Per tant, era un home que era modern des del punt de vista d'actitud personal, però estava en la modernitat gràfica de l'època. També no podries desenvolupar una mica aquest vessant artístic? Sí, exacte. Ell era, doncs això, dibuixant, il·lustrador, gràfic, i va treballar, com diu l'Eduard, per empreses tan importants com la Ford o la marca de la botiga de Santa Eulàlia a Barcelona. També per diferents diaris, com El Heraldo, per exemple, feia la publicitat dels radiadors Roca, també. Llavors, doncs, clar, era un personatge que no semblava que hagués de ser una persona, diguem-ne, que s'involucrés tant en la Guerra Civil. Era una persona que podia haver seguit fent el seu treball com a publicista sense ficar-s'hi tant de ple. I ell va venir a viure a Barcelona perquè el meu avi, que era funcionari de Correus, llavors el anaven destinant a diferents ciutats. Va venir a viure a Barcelona, llavors ell, des de Cadis, va venir a viure amb ell. I ja després, evidentment, ja es va comprar el seu apartament i ja es va quedar a viure aquí. I a part també artísticament Barcelona era una ciutat molt més atractiva que Cadis. I aquí es va quedar i aquí és on va començar la guerra i aquí és on ell es va trobar tots els fets que són els que va començar a dibuixar el 19 de juliol. Molt bé. Ara el tema de la guerra és important. Veureu els dibuixos que hi ha a la sala 68, són molt interessants perquè estem parlant només de dibuix, no hi ha pintura, és bàsicament dibuix, són dibuixos molt esbossats, alguns més caricaturescos, però tots tenen aquest punt de nota del natural, fresca,
viva, fins i tot alguns encara es nota que han estat arrencats d'una llibreta i tenen aquest punt, diguéssim, de l'espontaneïtat, d'algú que està, diguéssim, aixecant acta d'uns fets espantosos que estan passant en aquest moment. Tu has explicat que, clar, ell s'hi troba amb això i hagués pogut continuar la seva vida, marxar. En canvi, decideix agafar el llapis, el carbonet, utilitza moltes tècniques diferents, després en podem parlar, no? I aixecar, diguéssim, acta del que estava passant en aquests moments als carrers de Barcelona. És interessant perquè en aquest moment, diguéssim, de la guerra, tu has dit el 19 de juliol, aquí ens trobem ja en la contrarrevolució, però també amb unes dinàmiques, diguéssim, internes dintre dels mateixos, diguéssim, del mateix bàndol, diguéssim, legítim per a que ens entenguem, en contra dels que s'havien aixecat, per dir-ho d'alguna manera. Tenim els de la CNT-FAI, que eren els que estaven més vinculats al CIM, i he de dir que avui la Mercè, si s'hi fixen, va vestida de pantalons vermells i camisa negra, que eren els colors de la FAI, i les ungles també, no sé si està vinculat. Ho dic perquè és un tema purament plàstic, no polític, però em fa gràcia perquè clar, en l'àlbum que comentem, que és Estampes de la Revolució Espanyola, la majoria de dibuixos, diguéssim, surten milicians amb aquests colors. Jo no sé si tu t'has vestit així per algun motiu o ja és una casualitat, no? Una altra casualitat. Sí, molt bé. El fet és que abans d'entrar pròpiament en aquest àlbum que fa, que és molt important, i en aquests dibuixos de guerra, hi ha un tema que et volia comentar, que és el tema de l'acrònim, de CIM. D'alguna manera el que s'ha vingut dient històricament és que és una abreviació de Simone Weil, filòsofa, escriptora jueva, que ve com a voluntària a lluitar a la Guerra Civil Espanyola. Hi ha fotografies d'ella amb el mono de miliciana i sembla que té una certa relació amb el José Luis Rey Vila. Tu estàs fent encara recerca sobre això. Si pots explicar una mica aquesta vinculació, diguéssim, entre el CIM i la Simone Weil, no? Doncs sí, són persones també bastant similars en quant a ideologia, perquè la Simone Weil va venir a Barcelona amb la intenció de lluitar, perquè el que ella es pensava és que era més una lluita, diguem, de gent treballadora contra la gent rica. I quan arriba aquí doncs es troba amb una altra realitat. Es troba, per exemple, que estan matant els cures, que estan matant a gent jove, i això, aquí ella va dir no, jo en això no participaré. Es va trobar amb una realitat molt diferent. Una persona també molt mística, i té una certa similitud amb el José Luis Rey, també perquè ell també era una persona molt pacifista, molt tranquil·la, i també ell va fer la seva lluita però amb els seus dibuixos. En cap moment ha participat a la guerra amb la pistola a la mà ni d'una manera violenta. Llavors, tot sembla ser que ells dos eren amics. De fet, ell escriu unes cartes al seu germà a Sevilla on anomena una noia que es diu Simonet, que la coneix ja cap a l'any 25, aproximadament 1925, que és quan ell es compra l'apartament a París i ja comença a fer viatges. De fet, havia passat alguna temporada llarga vivint a París. Llavors sembla que aquesta amistat ja es va iniciar en aquesta època i va continuar després. I evidentment després ells estan a Barcelona quan la Guerra Civil, o sigui que l'acrònim CIM tot apunta a que pugui venir d'aquesta coneixença entre ells dos. Molt interessant. Aquí has dit una cosa que és un tema que, clar, nosaltres que en general, o la nostra generació no he viscut, no sé, no conec els casos personals de les persones que estem aquí, però en general, almenys aquí no hem tingut una guerra des de fa molts anys, ens posem en la situació que esclata la guerra el 18 de juliol, el 19 comencen a haver-hi trets pels carrers,
doncs algú que té una vida normal, que no té problemes, que es guanya bé la vida, decideix anar pels carrers a dibuixar directament a les milicianes, als milicians, als ferits, etc. No? Diguéssim, els dibuixos són molt crus i de fet sembla que no eren massa. De fet tenim testimonis també a les sales de Guerra Civil de fotoperiodistes, Antoni Campanyà, Agustí Centelles, molts altres molt coneguts, però artistes que treballen in situ, alguns sí que ho fan evocant amb posterioritat, però in situ al moment no n'hi ha tants. No? Podries una mica explicar, diguéssim, si es coneixes altres casos o en aquest cas quina era l'actitud del CIM, no? per prendre aquesta decisió, que és una decisió absolutament que si ens posem al seu lloc, només ara que surts al carrer i sents un tret o veus una persona morta al terra, impacta molt quan no estàs acostumat. No som capaços d'assimilar-ho. Jo em pregunto, ell, amb aquest caràcter pacifista, com va tenir aquesta sang freda? Les persones no saben com reaccionen fins que no es troben en la situació, no? Però en aquest cas és molt difícil posar-se en la seva ment i no ho pretenem, no? Però què es va poder activar aquí i si hi havia algun altre artista al seu entorn que fes alguna cosa similar? Sí, doncs ell estava vivint a Barcelona en aquells moments. El dia que esclata la guerra es veu que ell va sortir com qualsevol altre dia normal, va anar a comprar el diari al quiosc i es va trobar amb els aldarulls que hi havia, no? I el que diu l'Eduard, doncs no sé la seva reacció per què va ser aquesta, però ell va anar a casa seva directament, va agafar el bloc, va agafar el llapis, es va posar al carrer i va començar a dibuixar tot el que veia. Llavors, aquest va ser també el primer testimoni artístic de la Guerra Civil. Això va ser molt abans que el Guernica del Picasso. Les estampes de la Revolució es van fer ressò als Estats Units. Per exemple, se li va dedicar un article a la revista Life. Després a la revista La Protesta, per exemple, argentina, també es fan ressò d'aquests dibuixos. A Los Angeles també hi ha un diari que surt la figura del milicià dibuixat pel CIM. O sigui que jo penso que d'alguna manera ell el que va voler és jo tot això que estic veient ho he de denunciar a la resta del món, que el món vegi què és el que està passant aquí a Barcelona. I la seva manera de difondre-ho i d'una manera més pacífica impossible va ser dibuixant tot el que veia. I evidentment es va fer ressò a la resta del món. Molt interessant perquè aquest àlbum, que hi ha un exemplar justament, va arribar via la Mercè, és un àlbum que es titula això, Estampas de la Revolución Española del 19 de julio, més o menys així, no sé si uns 24 més o menys, amb reproduccions de dibuixos, aquí sí, en color la majoria d'ells, contràriament als de l'exposició, que hi ha molt poc color, on es veuen imatges, gairebé fotografies de milicians a dalt dels camions, del moment del 19 de juliol, diguéssim, és com una sèrie de fotografies d'aquell dia en concret. I, com ella diu, és un dels elements de propaganda més coneguts a nivell de la Guerra Civil abans del Guernica. Guernica, evidentment, forma part també d'una operació de propaganda per part del govern que decideix al Pavió de la República enviar obres d'artistes importants. En aquest cas li encarreguen a Picasso una gran pintura de la Guerra Civil, però en aquest cas prèviament era aquest àlbum que hi ha a sales i que és fabulós. Inclús em sembla que va ser un àlbum molt divulgat, a part de que la revista Life se'n va fer ressò, però que fins i tot hi ha fotografies de quioscos de Barcelona amb les imatges d'aquest àlbum que es venia de forma regular, també per a recaptar diners, suposo, no sé exactament en quina dinàmica era, però clar, abans m'explicava la Mercè, abans de venir aquí, clar, ell a partir del maig del 37 se'n va de Barcelona i clar, dic, quin és el motiu, no? Dic, perquè jo no tenia clar, i clar, si s'hagués quedat, ell era l'autor d'un àlbum, diguéssim, que el senyalava directament, no hi havia dubte, no? O sigui, ell no sabem el motiu exacte, però sí que sabem que no es podia quedar, no, Mercè? Exacte.
Sí, sí, evidentment, jo penso que aquest va ser l'àlbum perquè recordo en una carta que jo tinc, no, quan està ja el José Luis a París, li escriu una carta al meu avi dient que si necessiten qualsevol cosa econòmicament, no, que ell els hi podia enviar, per exemple, les estampes de la Revolució perquè les venessin i poguessin disposar de recursos. I el primer que li diu al meu avi és ni se t'acudeixi enviar-nos esta obra de Rojos, li diu. Llavors, clar, evidentment va ser el motiu principal pel que va haver de marxar. Per molt menys mataven gent, imagina't, tenint aquesta prova. Exacte. Aquí és molt interessant perquè aquest àlbum, insistim, és potser l'obra més popular, la que ell li dona, té una càrrega política, però és la que és més coneguda a nivell mundial, a nivell, diguéssim, d'història de la pròpia Guerra Civil. Fixeu-vos com aquí parlem d'història de l'art, diguéssim. Hi ha correlats, hi ha vies paral·leles, no? Però que les hem d'escometre. I, curiosament, aquesta relació entre la història i les lluites intestines que hi havia, diguéssim, van generar una història molt curiosa amb el que és l'edició d'aquest àlbum. Ell té una actitud activista, decideix dibuixar-ho, decideix publicar-ho, però què passa, Mercè? Perquè, perdó, això ens explica, diguéssim, part de les problemàtiques internes que van haver-hi, diguéssim, dintre dels diferents faccions, dintre del mateix. Sí. I la primera diferència, el sindicat de dibuixants professionals, l'Helios Gómez va ser el fundador del sindicat, llavors, en principi, es veu que donaven la benvinguda a qualsevol artista que s'hi volgués presentar i contribuir amb les seves obres. Perdona, Mercè, el sindicat de dibuixants professionals, CDP, depenia de la UGT, que era tenia una altra diguéssim, orientació política. Una mica per situar, diguéssim, i admetint, com dius tu, a tots els artistes, estava l'Helios Gómez, etc. Alfons Serem, sembla també. Perdona, Sí, sí. Per això que era un sindicat obert a que els artistes hi contribuïssin i que no posaven pegues en principi a ningú, excepte a José Luis Rey Vila. Hi havia una persona, es veu, de la banda més comunista del sindicat, Rafael Tona, es deia, que quan el va veure, el José Luis, a veure, com us he explicat abans, la seva aparença era una persona que anava molt ben vestida, tenia un aire així com britànic, era rosset, amb els ulls blaus, molt educat. Llavors el Rafael Tona no li va agradar. Va dir que segons ell era un feixista emboscat. Impossible, però això és el que va passar. I per tant no el va admetre al sindicat. Llavors aquí, per exemple, ja tenim una prova de les diferències que hi havia entre partits o entre el mateix sindicat. Va ser l'únic que no va poder entrar. I el fet que els dibuixos de l'àlbum, del CIM, apareguessin milicians de la CNT-FAI va influir també en que no volguessin editar el sindicat de dibuixants professionals i ho acabés editant, perquè el va editar aquest àlbum la CNT-FAI, diguéssim, que eren els més radicals, per a que ens entenguem, no? Exacte. Sí, a part d'això que va dir el Rafael Tona, que semblava un feixista emboscat, que els seus dibuixos no eren com la resta dels artistes, que es veu que dibuixaven amb unes lletres blanques, tinc entès, que era més els dibuixos que es feien de la banda de la gent que pertanyia a la UGT. Els dibuixos del CIM eren tots en vermell i negre, que eren els colors dels anarquistes, de la CNT-FAI. Llavors, clar, el sindicat no li va voler publicar aquests dibuixos i una de les causes van dir que era aquesta, que ell no seguia, diguem-ne, el patró que seguien els altres artistes. Llavors ell se'n va anar a CNT-FAI amb el seu quadern de dibuixos i allà sí que li van voler publicar i és l'àlbum que us he dit que es va fer després ressò a la resta del món. Molt bé. A part d'aquest àlbum, ell en va fer algun més d'àlbum? Podries explicar una mica què va... Sí.
Sí, ell va editar després, va autoeditar un altre quadern que es deia 12 escenes de guerra, que, 12 pels mesos de l'any. Vull dir, i això hi ha molts calendaris de l'època que surten aquestes escenes. Vull dir, cada mes de l'any era un dibuix de la guerra. I el va autoeditar ell mateix. Era un quadern molt senzill, en grapes, i aquest va ser una de les edicions posteriors a les estampes. Molt bé. Hem de dir que el sindicat de dibuixants professionals que depenia de UGT, clar, hi havia tots aquests noms mítics. Em sembla que el Martí Bas, el Fontserè, aquí a les sales de Guerra Civil, els que no ho hagueu vist us recomano que les visiteu. Hi ha molts cartells, també cartells d'aquest moment de la Guerra Civil, que són cartells molt espectaculars, i en aquest sentit em sembla que Cim també, diguéssim, durant la Guerra Civil no només va dibuixar, sinó va fer també algun cartell, em sembla, també, a marge dels cartells, diguéssim, de publicitat que hem comentat abans, de Santa Eulàlia, etcètera, no? Sí. I aquests cartells es poden veure al pavelló de la República i són cartells grans, que són cartells propagandístics de la Revolució. En va fer molts de dibuix, de cartells durant la guerra? Doncs no t'ho sabria dir. No t'ho sabria dir perquè tot això encara està en recerca de què és el que va fer exactament. Molt bé. De fet, la sala que hem disposat, que té aquests 41 dibuixos, té diverses tipologies de dibuixos. Bàsicament hem fet 4 apartats. Un és la imatge dels militars, aquí veiem alguns dels dibuixos, i després hi ha un altre que fa referència als combats entre els soldats, etc. També hi ha un altre que són les víctimes de la guerra. Hem vist també que alguna imatge d'una miliciana amb un soldat ferit o mort, no ho sabem, i l'altre que està dedicat a escenes de rereguarda, per exemple, un soldat que està tocant la guitarra, per exemple, o un altre que està a sobre d'un matxo. És una tria d'alguns dels dibuixos. Llavors, aquí, per exemple, veiem aquest militar que està fumant. Veiem que té molts registres dibuixístics en si. Era un gran, aquí tenim un ferit, per exemple, era un gran dibuixant, fins i tot es veu que tècnicament era un home molt dotat. Hi ha alguns dibuixos que, parlant aquí amb restauradores del museu, m'explicaven com ell inclús utilitzava un escuradent per fer alguns dels efectes. En alguns casos era tinta, en altres casos era carbonet, en altres eren aiguades, per exemple. En altres casos fins i tot utilitzem molt l'espàtula quan fa aquesta mena d'esfumat, diguéssim. Era un virtuós del dibuix. Podries explicar una mica, diguéssim, què sabem de la seva formació artística, perquè ell no era un amateur o no era algú sense formació, sinó que era algú que es va preparar, no? Sí. Ell, de fet, ja tenia, com he explicat abans, un do artístic des que era petit. Ell feia uns dibuixos ja espectaculars abans de tenir cap formació. I ja, per exemple, la primera obra dels seus dibuixos publicada, em sembla que va ser el 1918, ell tenia 18 anys, i va il·lustrar uns contes d'una escriptora hispano-sueca que es deia Nicola Lundborn, crec que es deia. I són uns dibuixos espectaculars, preciosos. Llavors ell no va tenir formació pròpiament artística fins que va estar aquí a Barcelona, fins als anys 30 aproximadament, que va ser quan ell es va matricular a l'Escola de Belles Arts i va fer els estudis artístics de Belles Arts, però abans d'això ell ja dibuixava d'una manera espectacular. Fins i tot sabem que ell va crear un estil de dibuix que ell inclús va arribar a teoritzar, no? Em sembla recordar. Sí, això va ser més tard, als anys 50, va fer un estil propi que ell li va anomenar la línia essencial. Són uns dibuixos també preciosos
que simplement amb una línia doncs, ja podies veure el que estava dibuixant, no? I d'això ja ell va fer, era una teoria gairebé mística, no? Ell deia que era el punt de trobada entre el cos i l'ànima, que era un acte d'amor i que en aquest punt de trobada entre el cos i l'ànima és d'on sorgeix aquesta línia que ell dibuixa. Ell diu que la primera cosa que tu veus quan coneixes una persona, el que tu veus és l'embolcall de carn, però si vas aprofundint tal com vas coneixent aquella persona, és com que vas veient el que hi ha dintre d'aquella persona, és l'ànima, ni més ni menys. I aquest punt de trobada entre ànima i cos és el que ell, diguem-ne, que percep com una línia que és el que arriba ell a dibuixar. I ja et dic, amb dues línies, per exemple, té uns dibuixos de la Guàrdia Anglesa, que es diu The Old Army, em sembla, quan va visitar la reina Isabel d'Anglaterra a París per primera vegada, l'any 45, va ser quan va fer aquests primers dibuixos dels guàrdies anglesos. I ja et dic, simplement dues línies i tu veus perfectament que són els guàrdies de la reina Isabel d'Anglaterra. Sí. Interessant, aquí no tenim cap d'aquests dibuixos que comenta, són dibuixos molt potents, molt interessants, són més tardans, diguéssim. Ell és curiós perquè, clar, quan veus la biografia d'alguns artistes, com el cas del Cim, abans no el coneixia tant, o de l'Helios Gómez, per buscar un paral·lel te'n dones compte de com són gent que viatgen moltíssim, o sigui, ell va a Anglaterra, va a França, l'Helios Gómez va estar a Bèlgica, va estar a Alemanya, abans de la guerra, després de la guerra, o sigui, són persones, diguéssim, d'un gran potencial cosmopolita, no? I en el cas de Cim, doncs clar, ens adonem que realment era algú que es va moure per tota Europa com a mínim, no? Llavors, doncs clar, treballa a Anglaterra, treballa a França, no? Llavors, clar, estem davant de personalitats riquíssimes i que, així com l'Helios Gómez està més treballat, en el cas del Cim, doncs van sortint encara, diguéssim, aspectes, alguns de documentació que tu es puguis consultar i altres que aniran emergint. Nosaltres mateix al museu, per exemple, anem rebent sovint informació, sempre passa quan un artista s'exposa, doncs t'ofereixen obres, apareixen noves dades, no? En aquest cas, doncs, un cop van entrar els dibuixos aquí al museu, doncs, des del gabinet de dibuixos i gravats s'ha fet una mica de recerca i resulta que hi ha algun dels dibuixos, per exemple, que apareixen publicats en revistes d'època, del moment de la Guerra Civil. Diguéssim, revistes com Nova Ibèria, per exemple. Aquí tenim un dibuix, no sé si l'han vist, que és un grup de guàrdies civils, que el veiem ara, per exemple. Aquest dibuix, un de gairebé idèntic, surt il·lustrant a la revista Nova Ibèria la detenció i assassinat de García Lorca. Això ho hem trobat a posteriori, o sigui, primer entra el dibuix i un cop mirem aquestes revistes del moment de la guerra, perquè hi ha revistes d'aquestes que estan editades gairebé expressament en aquest moment, hi ha una mica de pressupost i dintre d'aquesta dinàmica de propaganda i contrapropaganda tenim revistes com aquesta Nova Ibèria on un dibuix que entra al museu i que no el teníem identificat, doncs ara l'hem exposat, diguéssim, l'exemplar de la revista que la tenim a la biblioteca del museu i aquest dibuix original que sabem que està vinculat amb l'assassinat i mort de Lorca doncs perquè s'utilitza per a il·lustrar un article d'un tal Ángel Lázaro, diguéssim, aquest moment. Aquest el podem veure a la sala 68. Sabem si ell durant la Guerra Civil, potser fa falta més recerca, al marge d'aquests dibuixos del natural, gairebé tots, o notes del natural, va treballar en moltes d'aquestes publicacions? Sí, ja et dic, pel que jo he pogut veure fins ara, doncs ell feia publicacions a diferents diaris, però eren, per exemple, publicacions de tipus publicitari, com la dels radiadors Roca, aquest diari de l'Heraldo. Després també hi ha una publicació en un diari, també d'aproximadament a mitjans dels anys 20,
de l'homenatge a Manuel de Falla, que es va fer a la seva ciutat, a Cadis, on també el José Luis Rey també presenta una sèrie de dibuixos per contribuir en aquest homenatge a l'artista gadità. Llavors apareix així en diferents publicacions. A l'ABC també, per exemple, també surten articles parlant d'ell. O sigui que sí, hi ha diferents publicacions d'ell, tant, ja et dic, dels seus dibuixos com també de diferents esdeveniments. Hi ha un, per exemple, molt graciós. Hi havia una torera que era peruana que es deia Conchita Citrón, que no sé si la coneixeu. Torera. Torera. I també surt un article en un diari que José Luis estava present veient la corrida de la Conchita Citrón. Això va ser l'ABC, si no recordo malament. Està bé. Pel que fa als dibuixos és molt interessant perquè aquí tenim aquesta mena de pietat, diguéssim, laica, amb aquesta miliciana atenen a aquest soldat. És curiós perquè alguns d'aquests dibuixos estan gairebé al límit de l'abstracció. N'hi ha un o dos, ara no en recordo, em sembla que un com a mínim, que és d'una explosió d'una bomba. Són dibuixos espectaculars perquè d'alguna manera gairebé no és res, però entens perfectament que és un moment d'aquells que una càmera gairebé no pot captar, però que és l'explosió d'una bomba i segurament que hi ha morts o el que sigui, però són dibuixos, ja dic, gairebé abstractes. Al marge dels dibuixos de guerra, que són els que ha adquirit en aquest cas el MNAC, un centenar de dibuixos i que 41 s'exposen a sales, quan es va fer aquesta gran adquisició per a les col·leccions nacionals, part de les quals han vingut aquí, hi havia també dibuixos d'altres temàtiques. Mira, aquí tenim l'explosió que comentava. Ara és un dibuix fantàstic d'aquesta explosió i aquest soldat en primer terme. La pregunta és, al marge o aquí la població, diguéssim, civil en retirada, que també era una imatge segurament molt habitual, diguéssim, d'aquest moment. Abans he comentat la desbandada de l'Elias Gómez. En el fons, diguéssim, eren imatges molt repetitives perquè és el que veien els artistes. Aquí a les sales de Guerra Civil, ho faig per establir un lligam, tenim, per exemple, gravats i dibuixos d'atacs aeris. Aquí hem vist també un esquadró ha sortit la imatge dels avions, aquest. Clar, molts dels escriptors de l'època parlaven dels ocells negres, referint-se precisament als avions que atacaven a la població civil, o no civil, o militar també, no? Però era una imatge que, clar, cap generació prèvia havia vist els avions atacar a la població. I hi ha molts dibuixos a les sales de Guerra Civil, o uns quants, on es veuen aquesta imatge d'aquests ocells negres, diguéssim, que tenen forma d'ocells, però en realitat són avions, és la imatge que tenien. En aquest cas, el cim també, evidentment, també queda colpit per aquests avions. Et preguntava justament per, a part de la temàtica de guerra, en aquest conjunt d'obres que ell tenia a casa, que van a la subhasta, hi havia també dibuixos del Quixot, em sembla, possiblement. Podria explicar una mica aquest conjunt que hi havia, a part del tema de guerra, que és el que ens porta avui aquí, diguéssim? Sí, doncs dins d'aquest estil artístic que ell va crear, la línia essencial, va il·lustrar el Don Quixot més car de la història, fent servir aquest estil propi. Llavors, aquests originals del Don Quixot justament estan en aquesta adquisició també que ha fet el museu. I no hem d'oblidar que el Don Quixot era també una figura emblemàtica dels anarquistes. Llavors també això és molt significatiu, que aquest estil propi ell va començar a desenvolupar-lo l'any 1958. Llavors, clar, estem ja a l'any 1958 i encara veus aquesta personalitat encara de seguir un personatge tan emblemàtic com va ser el Quixot, i fa unes il·lustracions precioses.
Aquest llibre sí que encara són uns llibres així supergruixuts. Aquests llibres sí que es poden trobar, estan per internet encara a la venda i són, ja dic, són preciosos, però els originals ara els teniu vosaltres. Són els dibuixos fets a mà per ell, que a més ell va apuntant a sota, no? Pàgina tal, llibre tal, una preciositat. Aquests no són nostres, aquests els ha comprat la col·lecció nacional i han anat als museus de Sitges. Molt bé. Perquè, clar, aquí hi ha tota una xarxa de museus i en aquest cas el Quixot ha anat als museus de Sitges. No, jo, per anar acabant, simplement hem començat amb la dimensió humana de Cim, perquè, clar, nosaltres ara estem a un museu, clar, depèn de quin artista parlem, no cal posar un antecedent, si parlem de Marià Fortuny o parlem d'Isidre Nonell o Santiago Rossinyol, però clar, aquí hem de dedicar una mica més de temps a parlar de la figura de l'artista perquè no és tan conegut o no és tan popular, no? Com he dit, ja té aquest moment de la guerra, que és el que li dona més popularitat, però els anys després de la guerra, Mercè, diguéssim, ell quin tipus de vida porta, com es desenvolupa, sabem que es casa també, però és un casament que no és casament. Podries explicar una mica aquests anys i fins al final de la seva vida? Perquè, clar, 83 anys, diguéssim, és una edat que a l'any 83 la gent no era tan longeva, diguéssim. Aquests anys, diguéssim, aquestes dècades després del 39, diguéssim, han parlat una mica de la Segona Guerra Mundial. Com és la seva vida? Perdó, són moltes preguntes en una, però ell té, quin record té de la guerra? Ja sigui per testimonis personals, ja sigui per algun document, quina memòria li queda, quin record se'n vol... T'ho pregunto això perquè aquí tenim casos, per exemple, com l'Antoni Campanyà, el fotògraf, que quan acaba, diguéssim, quan està enmig de la guerra i ell fa fotografies, diguéssim, al bàndol republicà, el primer que fa és agafar la caixa i amagar-la amb les fotos, i les fotos no apareixen fins al cap d'unes quantes dècades perquè això era un factor d'incriminació, diguéssim. En el cas de Cim, perdona, és una pregunta molt llarga, però va seguint, diguéssim, com és la seva vida després, un, i dos, quin record li queda de la guerra, o com perviu aquest record en la seva personalitat? Sí, doncs, a veure, pel que jo he pogut saber, era una persona molt tranquil·la, no li agradava massa, diguem, assistir a festes socials. Jo crec que precisament per això també ha sigut un pintor perquè va conviure al mateix temps que Picasso vivia a París o vull dir tants d'altres, el Salvador Dalí estava per allà. No hi ha cap document que parli de que ell tingués relació amb cap d'ells. I jo veig que és per la seva personalitat. Ell era una persona molt tranquil·la, introvertida, que no li agradava això, doncs assistir massa a festes socials i quasi que l'havien de forçar, que fer alguna exposició i que sortís del seu estudi. Llavors, amb les persones que relaciona, curiosament, eren unes princeses d'aquestes del país de l'est, que eren intel·lectuals que vivien a París. Per exemple, la princesa Rossetti era una de les seves amigues, o també una altra que es deia Madeleine Cluzel, que també era d'ascendència aristocràtica, però ja et dic que eren persones intel·lectuals dedicades a l'art. I de fet la Madeleine Cluzel té un llibre que es diu Présence i un dels capítols el dedica al José Luis Rey Vila com a artista espanyol, comparant-lo amb els altres grans artistes de la pintura. Llavors, doncs, sí que jo tinc una fotografia, per exemple, d'una exposició que ell va fer quan es va publicar aquesta obra del Don Quixot. Llavors sí que en aquesta exposició se'l veu a ell amb altres personalitats franceses, amb els seus dibuixos del Don Quixot exposats. I doncs, això seria així a grans trets, quina va ser la seva vida a París. Després també, com diu l'Eduard, es va casar, però va ser per un matrimoni de conveniència quan van entrar els nazis a París.
perquè clar, llavors ell estant allà, evidentment Hitler, que era amic de Franco, el podien haver deportat en qualsevol moment. Llavors es veu que li van organitzar un casament ràpid amb una senyora francesa que es deia Odette Mantois, amb la qual va mantenir amistat sempre, perquè ell parla les seves cartes. Avui ve l'Odette a sopar i li he preparat... Però no hi havia cap... Era de compromís, era una amiga potser o qui fos. Exacte, sí. I ja et dic, va mantenir l'amistat amb ella sempre, però no era en matrimoni. De fet, ell va viure sempre amb la seva germana. La seva germana també, després d'esclatar la guerra, doncs va marxar a París a viure amb ell i va viure amb ell fins al final, fins a l'any 83. I d'altra banda, el que em dius de com va viure ell, com va... aquest record de la guerra... Si ho sabem, si hi ha testimoni... Home, jo el que veig, tots aquests dibuixos, per exemple, que podeu veure aquí, aquests dibuixos els tenia ell a casa seva. Són els dibuixos originals que estan fets en paper a més molt primet, no són ni, diguem-ne, ni com quadres per fer una exposició. Jo el que veig és que tots els dibuixos que ell va fer aquí se'ls van portar tots allà a París i allà els va tenir a casa seva fins al final. Sí. És molt interessant perquè aquests dibuixos, ja tornant al principi, per a nosaltres com a museu d'art, però també com a museu que està a Barcelona i que ens legitimem per tenir aquesta vinculació amb el que ha passat aquí a la història, doncs és molt important tenir aquesta representació perquè, insisteixo, no hi havia massa artistes que prenguessin notes del que estava passant en aquell moment, en un dels moments potser més, més tristos de la història del país, però també de la ciutat. Mercè, nosaltres ara, clar, estem documentant, com he dit, molts d'aquests dibuixos, alguns apareixen en revistes de l'època, il·lustrant articles també molt en clau, com he dit abans, de propaganda. Tu estàs fent recerca, van a sortint coses noves, nosaltres et demanarem l'ajut també en alguns temes, però què creus que queda per recercar, per saber de CIM? Abans m'has parlat, no sé si desvelo res, m'has parlat d'una conferència que ell va fer, si es pot dir, Sí. Una mica què quedaria per saber d'ell i quines línies, diguéssim, creus que s'hauria d'insistir? Doncs a veure, si aquesta conferència que l'Eduard nomena ell va fer una conferència a la Universitat de la Sorbona sobre precisament aquesta línia essencial, que ja et dic, és tota una teoria mística de la pintura. Llavors és una conferència que ell va fer el 1958 i jo ja porto uns anys al darrere a veure si jo puc accedir a aquest document. I li explicava a l'Eduard que finalment fa uns dies que sí que m'han contestat i m'han posat en contacte també amb els arxius nacionals del govern francès, perquè es veu que tota aquesta època, diguem-ne, de conferències o d'esdeveniments que es van fer a la Universitat de la Sorbona han passat als arxius nacionals del govern. Llavors he pogut aconseguir ara, doncs això, l'accés, i ara justament aquests dies estic esperant a veure si aquest document es troba, perquè és superimportant. Jo tinc una carta on ell parla d'aquesta conferència a la universitat. Llavors penso que és que ell va ser tota una personalitat, tant aquí, a Espanya, a Barcelona, com a París, amb totes aquestes amistats. Hi ha també una referència d'ell, que ell va fer exposicions al Palau de Monte Carlo. I la mare del Reiniero, que ara no recordo el seu nom, era una admiradora de la seva obra. Charlotte, potser es deia? Charlotte, no? La mare del Reiniero. Em penso que sí. Em penso que sí. Llavors, clar, hi ha tot un lligam de personatges. El William Powell, el director de cinema, que ell els anomena a les seves cartes. Llavors jo penso que tenia un cercle d'amistat artístic que seria molt, molt interessant aprofundir i descobrir. Bueno, doncs aquí hi ha feina. Fixem-nos quines biografies, no? Algú que al nord d'Àfrica li dona la mà a Franco, quan Franco, no sé què devia ser, coronel o el que fos, no tinc ni idea, sí. I acaba tractant amb l'alta societat parisenca, monegasca, etc. No? És una vida d'aquestes
molt apassionant i que queda molt per investigar. Abans de donar per acabada la conversa, només fer un comentari petit perquè, com hem dit al principi, diguéssim, aquesta intervenció a sales, que no és ni exposició, tot i que hi ha una biografia, una exposició en sentit estricte, es podrà fer un cop hi hagi aquesta recerca més a fons, tinguem molt més material i puguem escometre millor a la figura de Cim, no? Però també hem volgut posar a sales una petita intervenció de l'àrea de restauració i conservació preventiva del museu a les darreres sales, que es titula El milicià ferit. El milicià ferit és una obra que tenim a les reserves del museu. Abans la Mercè ha citat el Pavelló de la República, el Pavelló de la República de París del 37, on es presenta el Guernica, doncs també era una operació de propaganda i contrapropaganda. És evident que el govern de la República volia dir que ells no eren els que cremaven els retaules, etc., perquè hi havia una dialèctica. Els franquistes deien que els rojos eren els que cremaven les esglésies, mataven capellans, i això era veritat també, però al mateix temps es diuen no, nosaltres estem per l'art. I aquesta exposició de l'any 37 a París, que era com totes les exposicions universals que es feien, exposicions on els països mostraven els seus avenços tècnics, les millors màquines, els millors tractors, etc., les màquines per envasar, préssecs, el que sigui, doncs què va passar? El govern de la República va decidir no, nosaltres no enviarem la nostra millor maquinària, els nostres millors avenços, sinó el que farem són intervencions artístiques encarregades a artistes professionals, com era Picasso, Miró, Calder, en el cas de Picasso amb el Guernica, que és una obra també de propaganda en aquest sentit, i hi havia aquesta primera línia dels professionals, Miró, Calder, Alberto, etc. Però després hi havia una segona línia de centenars d'artistes que van aportar les seves obres al Pavelló de la República de París, i aquestes obres, la gran majoria, han tornat aquí, van tornar a Barcelona l'any 38, estan al MNAC i estan en aquestes sales de guerra. Ho dic per qui no ho sàpiga, que les poden visitar. Hi ha un espai dedicat al Pavelló de la República. Són obres que no són d'artistes tan coneguts. Juli González, me l'he obligat, la Montserrat de Juli González, també que tenen uns artistes professionals que van anar a París. Per què dic això? Perquè hi havia un artista d'aquests, diguéssim, voluntarista també, que va portar la seva obra i va ser exposada al Pavelló de la República de París amb el Guernica, entre d'altres, que es diu Francisco Mateos. Francisco Mateos, un artista nascut a Sevilla, va pintar una obra que es deia El milicià ferit. Aquesta obra va tornar, com he dit abans, amb totes les obres del Pavelló de la República. El Guernica va a Nova York, per exemple, això ho sabem, abans de tornar al Cosón del Buen Retiro i ara al Reina Sofia. Doncs, aquestes obres per què van tornar a Barcelona? Doncs perquè la capital del govern de la República s'anava movent a mesura que anàvem perdent i va acabar sent Barcelona. I aquestes obres van venir a Barcelona i van estar aquí al Palau Nacional. Doncs una d'aquestes obres, aquest milicià ferit de Francisco Mateos, és una obra que, pel material amb el qual va ser elaborada, etc., això ho expliquen molt bé els companys de restauració, aquesta obra està completament en ruïnes. És una obra, queda un vestigi de l'obra, és una obra inexposable, però és una obra que té aquest component històric que va estar al Pavelló de la República de París. Doncs aquesta obra, que no es pot exposar perquè no reuneix els estàndards, l'hem exposat a les sales de Guerra Civil, l'hem ubicat en una mena de marc horitzontal, gairebé assenyalant la seva condició d'obra que està a la UBI, d'obra que és una obra malalta, que a més s'està deteriorant, és una obra que acabarà morint, però que volem com a museu complir la missió de difusió que també tenim, que la gent la vegi, que la conegui. És un conjunt de soldats que estan en una trinxera atenent a un company que ha sigut ferit. És una obra molt en la línia del realisme soviètic, molt típic de l'època, d'aquest Francisco Mateos, i a través de la intel·ligència artificial intentem recrear una mica com podia ser aquesta obra, o com era aquesta obra realment, que va estar al Pavelló de la República de París. És un petit exercici que fem
mostrar, diguéssim, aquesta obra històrica del moment de la guerra en aquest any del 90 aniversari de la que ara es complirà d'aquí un mes, com he dit abans, i doncs és aquesta petita contribució que hem fet des de les sales de guerra, que us recomano que visiteu si passeu en algun moment o heu passat a veure CIM, doncs veure, diguéssim, aquesta petita intervenció d'aquesta obra de Francisco Mateos, que, com diuen les companyes de l'àrea de conservació i restauració preventiva, doncs la tenim a la UBI, com tenim les pintures de Sixena també, que estan en unes condicions, diguéssim, de conservació, diguéssim, de màxima qualitat per evitar també pintures vinculades amb la Guerra Civil Espanyola, també, vull dir, és una altra història que no en parlarem avui perquè se'n parla prou arreu, però explicava en aquest sentit que és una obra que ja l'hem posada en una posició, senyalem la seva diguéssim, la seva fragilitat. Doncs només aquest apunt per situar una mica el context de com el museu va treballant, el museu compra, el museu restaura, normalment ni es veu o no se senyala el que es compra fins que l'obra no surt. En aquest cas hem volgut senyalar, fer com un zoom, diguéssim, a la nostra reserva i treure-ho, a CIM en aquest cas, i en aquest cas també una pintura que s'està no restaurant, sinó més aviat conservant, perquè ja no hi ha possibilitat de recuperar-la. Però bé, ja per acabar, doncs, Mercè, agrair-te molt la teva tasca de recerca, d'activisme, d'haver-nos ajudat a poder entrar a aquesta col·lecció de CIM al Museu Nacional. Tenim per primer cop representat a un artista important que estava al lloc concret on passaven les coses, que era en aquesta Barcelona, diguéssim, tràgica d'aquest moment, i en el context del nou museu, de l'ampliació que podeu veure diguéssim, a les imatges del darrere, doncs totes les col·leccions del segle XIX, XX, gairebé fins a la contemporaneïtat, estan al pavelló de baix, pujant a mà dreta, si es fixen a mà dreta, a mà esquerra quedarà un pavelló que espera la fira, és el pavelló de Victòria Eugènia al fons 13, al fons 12, perdó. Doncs les sales de guerra d'aquí 3 anys més o menys estaran a baix, i esperem que segur amb alguna obra del CIM representant aquest moment tan concret de la història. Doncs moltes gràcies, Mercè. I gràcies a vostès per la seva atenció. Bona tarda.